Hola, soy Carlos Maillo, director de Desarrollo de Negocio de Garoa Ingenieros. Hemos participado en el programa Acelera Pyme con nuestro proyecto Cícero, que trata de mejorar la calidad del agua en entornos portuarios. Parte de la base de atacar el problema de acumulación de nutrientes que se da en algunas zonas portuarias, en concreto las más alejadas de la bocana. Y el agua adquiere un color bastante verdoso por la proliferación de microalgas en estos entornos. Nuestro proyecto Cícero parte de los procesos naturales que se dan en el agua del mar e intenta mejorarlos o incrementarlos para eliminar esta cantidad de nutrientes en exceso y que el agua adquiera un color más transparente o más azulado, que es el que encontramos en las playas o en las zonas más cercanas a la bocana de los puertos. Nosotros básicamente en Garoa Ingenieros somos ingenieros de caminos, ingenieros industriales, y nos faltaba este punto de conocimiento científico. Concretamente hemos colaborado con Balbina Nogales del Departamento de Microbiología de la UIP y nos ha ayudado mucho a saber lo que ocurre dentro de nuestro reactor biológico. Desconocíamos la población bacteriana, qué tipo de bacterias, qué familias vivían allí dentro, y eso ha sido muy interesante, sobre todo para a la hora de empezar un nuevo reactor biológico, ponerlo en marcha, saber cómo hacerlo, cómo optimizar este proceso. Yo animo a todas las pymes a presentarse a este programa porque las empresas pequeñas carecen de ese conocimiento científico que la UIP puede aportar, y la transferencia de conocimiento, si te implicas de verdad, es muy alta y ayuda a todo el mundo. Yo creo que es muy importante este programa. Hola, soc la Mariana Orell, de la Cooperativa Agrícola de Camp Mallorquí. Ens dedicam a la comercialització dels productes dels nostres socis i hem participat en el programa Accelera, finançat per l'oficina d'Innoval amb el projecte de beguda instantània d'ametla. És obtenir una beguda vegetal 100% d'ametla sense additius. Té els avantatges de la practicitat, és un producte de llarga durada, és un producte que és molt senzill d'emmagatzemar, transportar i de produir. És sostenible perquè aprofitam tots els productes obtinguts del procés de trencat, repelat i torrat de l'ametla. En darrera instància és un producte de beneficis per la salut, degut a que és un producte 100% d'ametla. Es pot aprofitar per persones intolerants a la lactosa, intolerants al gluten, i és una solució a la llet convencional. S'ha pogut desenvolupar i caracteritzar aquest producte a nivell laboratori gràcies als recursos dels que disposa la universitat. Les funcions de la universitat en aquest projecte han estat la caracterització de la matèria prima necessària per realitzar i produir aquesta beguda vegetal instantània, l'optimització del procés, en quines condicions és més idoni realitzar aquest procés de producció, i la validació del producte final. Recomanaríem a qualsevol empresa que tingui idees i no pugui desenvolupar per ella tota sola que s'apunti en els pròxims programes d'Accelera, ja que rebrà un recolzament financer, tècnic, i el permetrà dur a terme el seu projecte d'innovació, fomentant així la seva competitivitat i sostenibilitat a llarg plaç. Hola, què tal? Soc en Joan Puig, soc el director de Jabones Puig i estem aquí a la universitat perquè formem part del programa Accelera amb un projecte d'estudi sobre salga negra a piscines a les Illes Balears. El problema de salga negra a Mallorca i a les piscines dels hotels és un problema que està encara pendent de resoldre. Les piscines s'infecten d'alga negra i l'única solució que han trobat fins ara ha estat buidar aigua, netejar la piscina i tornar a omplir, el que això dona un consum d'aigua molt gran en els hotels. Nosaltres el que estem cercant és una solució que sigui ràpida, que sigui eficaç i que sigui ecològica. En el final el que havíem de fer era trobar un laboratori de gent expertes que ens poguessin acompanyar a l'hora de fer aquest projecte d'investigació. Jo crec que la universitat és el centre d'investigació principal de les Illes Balears i aquí tenim la sort de comptar amb el doctor Toni Domènech, que és un expert en piscines i que ens està ajudant moltíssim. Hem fet proves de laboratori per fer el creixement, per poder identificar salga negra com a tal. Hem fet proves de desinfecció amb plata, amb diòxid de clor, però encara els resultats no són concloents. El programa Accelera és fantàstic. Jo crec que pel nivell i el tamany de les empreses i de la indústria que hi ha a Mallorca és imprescindible que tenir una bona col·laboració amb la FUEIP i amb la universitat. Ells arriben on nosaltres com a empresaris no som capaços d'arribar. Tenen la tecnologia, tenen els mitjans i tenen els professionals. Sense cap dubte, totalment aconsellable.